Espartac, endavant des de Vic. Ostres. Què és això, Espartac? Què està passant aquí? Què és això? La coca de les hòsties. És la coca de les hòsties. Què passa? Què passa? Pepeta, Passa que aquí, saps amb qui penso? amb qui penses? Tota aquesta colla de polítics tan guapos que tenim. És que us anava seguint, i anava pensant tants de missatges. Vols dir que se'ls mereixen? Això i més. Pepeta, es veu que s'avorreixen ara al Parlament escoltant el president. Pobrets, doncs que vinguin aquí que els hi tocarem els collons. Què et sembla? Mira bé això? Sí que anirà bé. Pepeta, hem començat molt forts. Escolta'm una Ara ho cosa. farem més suau. Això és tot una... Ara ho explicarem, ara ens situarem, que Sí. m'ha començat tan contundent que m'ha despistat una miqueta. Però que sapigueu que això és tot una tradició aquí a Vic. Que si... Com es fa aquesta coca, Pepeta? Aquesta coca es fa, s'agafa, es posa al foc, s'hi tira anís. Quan l'anís està calent, que es comença a encendre, s'hi tira el sucre. Quan es comença a cremar, se li dona el tom. Es torna a tirar sucre, es torna a tirar anís. I quan ja està una mica rosseta, l'agafes i la poses aquí a la plata, com per exemple Com aquesta tenim col·locada aquí. Pepeta, però tu realment et col·loques a la taula amb aquesta plata, espantes a tots els clients, Ui. però quan hi ha nens petits, què fas? Ah, llavors us ho explicaré. Mira què fa. Però És curiós, això- perquè després baixa una miqueta el nivell Sí, baixa i diu un això, nivell. mira. Tió, caga torró, pel naixement de nostre senyor. Si no fas bondat, et fotré un cop de bastó. Què et sembla? I sempre que fa això, pensa en qui? Amb tots els d'Hisenda. Ella Tots se'n els recorda polítics. de tota la família Penso tots d'Hisenda. aquí dins i m'ajudaríeu tots plegats. No quedaria ningú. És per tot no un picar-ho. personatge, de debò, si veniu a Vic, recordeu, Can Marlot. De totes maneres, és una mica dolent, ella. Sabeu per què? Perquè resulta que multen els seus restaurants. Es queixa sí? dels d'Hisenda, Sí. es queixa dels polítics, però multa els clients. Però jo també els foto perquè també em foten ells. Però què passa? Passa que van a buscar el menjar, els Sí. dic, agafeu el que necessiteu. Eh? Però no en deixeu. Veniu les vegades que vulgueu i tant com vulgueu. Sí. Però no me'n deixeu, si no us cobraré 3 euros. I n'hi ha que diuen, vaig pensar, aquesta vella. Dic que aquesta vella té més collons que vosaltres, perquè vosaltres no heu patit gana. Jo vaig néixer per la postguerra i allà no es deixava res. I ara tenim molts negres i molta gent que s'estan fotent de gana. Per tant, aquí no es deixa res. No tornarem, menys feina, així no us hem d'escombrar les despatxades. Doncs ja està, aquell que no s'acaba el que hi ha al plat, el que ell mateix s'ha posat, Pepeta. doncs vaja, els multa. La Pepeta t'escolta, Xavi, digues. M'escolta, Pepeta? Sí. Escolta, d'on la treu aquesta energia, senyora Pepeta? Pues la trec dels meus anys que porto i les garrotades que dono la vida. Caram. Res més. I escolti, vostè l'ha Xavi. seguit, aquest debat de política general al Parlament? L'ha seguit una mica, No, vostè? no he tingut temps de seguir-lo. Però què li sembla, que deu ser un Una mica tostón? per alt, però sempre dic el mateix. Vull dir que si hi ha algú que aquí a casa ve, que aixequi el dit, i veurà si no els hi he dit sempre... Amb qui penses? Doncs pues amb els d'Hisenda. Clar, home, Per exemple. Ja ella està. pensa que fa menús i també al vespre fa sopars i escolta'm... Clar, i fem Espartac, però els De totes sirenis. maneres... No l'has provat, Digues, aquesta digues, coca? Xavi. L'hauries de provar, també, La provaré de seguida, t'he de dir que l'he provat aquest migdia, però sí que hi ha una cosa interessant, és que la Pepeta, amb ella, el seu menú, tant al migdia com al vespre, és a base d'allò que sempre ens han cuinat les mares i les àvies, la cuina tradicional, no? Les patates amb pell, Exacte. i cigrons amb tòfona, i patates xafades, i patates amb col... Però jo què seria sé. bo saber què en penses d'aquests gastrònoms, aquests grans restauradors que posen aquell llepet Ui, al ui, ui. plat, oi? Vigila, I et vigila, col·loquen Espartac, aquell amb aquesta trosset, pregunta. I ella diu... Jo dic que això són collonades. Això són collonades. Me'ls estimo molt, però vosaltres sou molt espavilats. Vosaltres hi poseu poc i cobreu molt. Jo hi poso molt i cobro poc. Molt bé. Ells són molt feliços, jo també. Ella és la Pepeta, és un personatge aquí a Vic, que us recomanem que coneixeu quan vigueu aquí, i fins i tot ens ha fet riure, i això és el més important, a tot l'equip. Sense anar més lluny, li han col·locat el micro, la tocaven per aquí darrere, com jo ara l'estic tocant, i vosaltres no veieu, i ell ha dit, què els hi has dit? Toca el que vulguis, nen. Toca el que vulguis, que fi al cap. I aquí som. Què? Què? Tot ha estat a missa. Tot ha estat a missa, eh? Sí, tot ha estat a missa. què vol? Em quedo amb la Pepeta, Xavi. Molt bé, Espartac, molt bé. Gran la Pepeta.